Això és Catalunya fa dissabte, un programa de Ramon Serra, activista i periodista jubilat, però no retirat. Catalunya fa dissabte. Una llengua, un país, una llengua. Catalunya fa dissabte. Catalunya en via morta, sense estat i amb tutors cara girats. Benvinguts al programa Catalunya fa dissabte, el primer programa de l'any 1226. Com tots sabem, quan parlem d'orfes ens referim a nens que no tenen pares o no tenen un pare i una mare. I en aquest cas doncs, se'ls posa un tutor o alguna persona o associació que en tingui cura. Als països, les nacions, ens passa el mateix. Tots formem una gran família. El cas de Catalunya és ben especial perquè doncs, no tenim estat. Per tant, no tenim pares i hem de pagar-ne les conseqüències. Ara bé, tampoc és que estiguem del tot desemparats, perquè tenim una espècie de tutors, diguem-ho així, que poden ser els polítics que són de la Generalitat, el Parlament i les diferents institucions, i també algunes associacions que ens poden ajudar. El que passa que tots, o moltes, no tothom, d'aquests polítics doncs, es preocupen més per si mateix que no pas que nosaltres puguem créixer rectes, anar endavant i ens puguem algun dia independitzar-nos. No, ells els interessa que estiguem sota el seu control. I en ocasions, doncs, en aquestes circumstàncies passa que en lloc de donar llum només donen fum. I em posaré alguns exemples que demostren doncs, aquesta submissió d'aquestes autoritats o d'aquests personatges que ens haurien de marcar el camí i fan tot el contrari. 1. El cas Gaudí. Gaudí, com tots sabem, ha estat un geni, l'autor de la Sagrada Família, que esperem que es pugui acabar el més aviat possible. A Reus se li ha fet un homenatge perquè feia 100 anys que s'havia mort. Un homenatge amb llums, amb patinatge artístic, tot molt bé. I, aprofitant la intel·ligència artificial, s'ha fet parlar a Gaudí en castellà. Sí, Gaudí, que mai en sa vida havia parlat en castellà a Catalunya, sempre deia que només s'havia de parlar en català, fins i tot ho va fer en presència del rei Alfons XIII, ho va fer també amb Unamuno, un intel·lectual, i doncs es va fer servir d'un intèrpret per parlar i traduir el castellà. Què us en sembla? Doncs ara resulta que aquest senyor se'l fa parlar en castellà. I aquest programa o aquest festival està patrocinat, entre altres, per l'Ajuntament de Reus, la Diputació de Tarragona i també el Televisió 3. O sigui que un bon tercet, oi? Un segon cas que aquí és la concessió de les medalles d'or de la Generalitat de Catalunya, a part del president, amb el president Illa. En aquesta ocasió els guardonats van ser Serrat, Joan Manuel Serrat i Núria Espert, doncs de la seva qualitat artística i la col·laboració amb la concòrdia entre Espanya. Ai, Mare de Déu Santíssima! O sigui que una medalla que ha de ser per valorar els mèrits catalans, sí, ha de ser per valorar la concòrdia amb Espanya. Tenim el cas de Serrat, oi, que va començar la seva vida dient que no cantaria mai més en castellà, no va anar a Eurovisió, després va canviar, té tot el dret a fer-ho, gràcies a ell també s'ha de dir que molta gent va aprendre català, sobretot sud-americans, amb les seves cançons, però al final, a l'últim dia de l'acomiadament professional, al Palau de Sant Jordi, anava cantant i un senyor es va aixecar i va dir «Ei, no lo entiendo». Llavors va dir, més o menys, pues a partir de ahora hablaremos todos en castellano y así nos entendemos todos. Quin final més esperpèntic, un final d'un caga elàstics. Pel que fa a Núria Espert, doncs aquesta senyora, doncs Doña Núria, esclar, ja va renunciar a la seva llengua fa molts anys i en rebre la medalla va dir que no volia que ho faria en castellà perquè si no la seva neta no l'entendria o s'amoïnaria. Vosaltres us imagineu quina mena de gent aquesta de rebre la medalla de la Generalitat? Una gent que renuncia, s'avergonyeix de la seva llengua? Bé, doncs aquesta deu ser la Catalunya que tenim ara mateix, no? Un altre també exemple són els dels germans Márquez, aquests campions mundials de motociclisme, que ho guanyen tot i és ben merescut doncs, que tinguin els homenatges. Ara bé, el gran Marc Márquez ja fa un temps que va dir que no volia res, que estar en cap lloc si hi havia una pancarta en favor dels presos polítics, oi? Naturalment, doncs, aquest homenatge es va haver de posposar. Ara se li ha fet un homenatge a l'Ajuntament
i resulta que tots un transmès per Televisió de Catalunya i resulta que aquest homenatge es va fer en castellà. Què us sembla? Parlant els Márquez amb la seva mare en castellà. Per sort, l'alcalde de Cervera, que és un home del PSC, tot s'ha de dir, doncs va continuar a la nostra llengua. El gran dels Márquez diu que ell és igual català que espanyol. Això no s'ho creu ningú, una forma de sortir del pas. Ell pot fer el que vulgui, però que no es vengui s'ho pas de duro. És més, ara ha traslladat la seva residència a Madrid. El president Pujol ens deia que és català qui viu i treballa a Catalunya, doncs aquí hauríem de dir és madrileny qui viu i treballa a Madrid. Per tant, Marc Márquez podem dir que és un madrileny nascut a Cervera. I aquí pau i aquí glòria. Tenim un altre exemple de totes aquestes submissions, últimament amb la plataforma Filmin, que s'ha de dir que és una de les que fa més en català, tot sigui dit. Aquesta plataforma ha exhibit, ha portat a terme un documental que elogia la repressió de la policia espanyola després d'haver-se conegut la sentència dels successos del 17, que va ser més o menys, em sembla que l'any 19. Doncs hi van haver diversos altarulls a la plaça Urquina 1, a l'aeroport. Doncs tot això està presentat com si els botxins fossin les víctimes i els catalans eren una espècie de salvatges o una cosa semblant, no? Naturalment, doncs hi ha hagut moltes protestes, molta gent s'ha donat de baixa i això ha fet que Filmin reaccionés gràcies a les protestes, perquè si no protestem aquí no es fa absolutament res. Fins i tot hi ha hagut algunes guixades a la portada d'aquesta seu i, naturalment, la gent benestant, que es diuen indepes, que escriuen o parlen aquests diaris subvencionats per la Generalitat, doncs s'han posat les mans al cap, que això no s'ha de fer. No, esclar, no s'ha de guixar cap edifici, no? I en canvi podem empastifar de tot arreu de Free Palestina i aquí doncs resulta que no passa res. Aquests doncs són uns exemples de la submissió catalana i, evidentment, ara seria interessant que algú fes algun documental sobre l'1 d'octubre, per exemple, no? Des d'una visió d'aquí. I per què no es fa? S'han escrit llibres, sí, però ja sabem que no és el mateix escriure un llibre que fer un documental o una pel·lícula. Ui, dones en reguard, quin marramiau, quins merders, quins aldarulls, es retirarien subvencions. Suposo que molta gent farien el boicot, perquè no fos cas que si projectem això hi hagi incidents. Doncs així és aquesta Catalunya tan conformista que ara sembla que tot està en pau, aquí pau i glòria. Bé, doncs d'aquí pau i glòria no, perquè com veiem, ara Catalunya, com deia, està en via morta, no? Ja veiem el que li passa en els trens, que no té solució. Unes estructures dels anys 30 o 40 del segle passat, quan tenien 3 o 4 milions, i ara són 8 milions. Clar, 8 milions que no sabem on els hem de posar, per molts habitatges que es facin. Tot això per complaure els senyors dels hotels, els senyors de la construcció, els senyors del negoci del porc, que doncs molt bé fan el gran negoci i totes les conseqüències ja les rebrem els altres. I no és que no vulguem la immigració, és que no pot ser aquesta immigració legal que no cap enlloc, que només produeix incidents i molèsties. Una enquesta de La Vanguardia, gent sospitós d'independentista, diu que en els últims temps un de cada 4 habitants de l'àrea de Barcelona ha sofrit alguna agressió, alguna violència o algun robatori. O sigui que no tenim ordre públic, els serveis de sanitat estan completament col·lapsats i jo ja no sé què més hem de dir. I tot per què? Doncs és que no hi ha diners. Els metges es revolten, magnífic. Bé, i d'on trobem els diners? Perquè l'Estat cada any ens va mancant diners, no? I ara el dèficit ja potser ja arriba a 25, dels últims anys ja arriba a 25.000 milions. I diuen que ara, amb aquesta nova proposta de finançament, doncs que és un gran avanç per Catalunya, però quin cony d'avanç? Sí, resulta que l'únic que s'aconsegueix, segons el professor Salany Martín, que aquestes coses en sap un niu, doncs aquests 4 o 5.000 milions que cada any es fixa per l'Estat, en aquesta ocasió, doncs no, ens tornaran 200 milions. Oh, moltes gràcies! El qual representa 25 euros per cap. O sigui que gaudim d'aquests 25 euros, fem un dinar, si us sembla, i home, algun vinet, que no sigui purament el vi de casolà, i ja ens haurem menjat aquests 25 euros que diuen que si s'aprova ens donarà a l'Estat aquest nou finançament que tant glorien alguns
un finançament doncs, que només serveix per escanyar-nos un cop més per ara això és una almoina, i aquesta és la situació que tenim a Catalunya, que totes les costures es rebenten per falta de poder, i sense poder no podem fer res, no solament per la nostra llengua i cultura, sinó que fins i tot la gent antiindependentista és la que més pot rebre aquestes conseqüències. La gent que agafa els trens, que no pot anar a treballar, la gent que va a urgències, que va als metges i que no poden ser atesos perquè tot està col·lapsat i no hi ha un duro, com es diu vulgarment, i no és que Catalunya no tingui aquesta capacitat, sinó que està robada, presa per Espanya, que en tot cas ens pot donar unes engrunes. I pel que es veu encara hi ha gent que vol continuar a Espanya. Un exemple d'això pot ser, per exemple, això dels trens, que en els últims temps l'Estat tenia previst una inversió, en números rodons, de més de 11.000 milions, i només a Rodalies se n'han executat una mica més dels 50, o sigui, una mica més de 5.000. I aquests diners on han anat a parar? És el mateix que aquests pressupostos que cada any diuen que Catalunya rebrà tants diners, però a l'hora de la veritat només rebem un 60 o un 65% del que estava projectat, i a Madrid 100 o 150 o 130. I on són aquests diners? Per què no protesten els polítics? Per què no es planten i diuen no, aquests diners estan aprovats, que no estem pas demanant res de l'altre món, no estem pas fent-nos el victisme, gemegant. I per què no es fa això? Doncs bé, perquè som la gent, aquests tutors que van a la seva, el més important és anar governant, anar vivint del tos, de l'olla, quan si fossin unes eleccions només en un període màxim de 8 anys, doncs segurament les coses podrien canviar. Però tota aquesta casta política en general el que s'ha de fer és canviar-la, abans que sigui massa tard. Realment Catalunya està en una situació d'emergència nacional, és que estem molt malament per falta de poder i no se'ns vulgui encolmar a la gent totes les coses, perquè justament sempre s'ha de fer des de dalt. Un poble que no té estat està perdut, i si a més tenim uns tutors i una sèrie de personatges que en lloc de guiar-nos encara ens foten cap avall, ens ensorren, ens sembla que ens menyspreen, ens ensenyen autoodi de ser catalans, doncs amb aquest còctel jo no sé fins a on podem arribar, no? Jo realment tots aquests polítics els jubilaria, i en les pròximes eleccions, que és el que podem fer, donem pas, sisplau, a noves alternatives, com pot ser l'Aliança Catalana de Sílvia Orriols, que la coneix tothom, malgrat el corredor sanitari que han fet tots aquests revolucionaris de saló, altres formacions que puguin tornar a sortir de peus per la independència alhora, que aquests no els coneix pràcticament ningú, però esclar, si quan arriben les noves eleccions, en lloc de donar pas a les noves alternatives per televisió i diferents mitjans, es donen només les alternatives segons els escons que tenen, doncs realment tota la gent que vulgui pujar gairebé no té poder per fer absolutament res. O sigui que realment és una cosa demencial, i per favor, almenys intentem fer tot el possible per treure fora tota aquesta casta política fins allà on sigui possible. Ja sabem que no hi ha res perfecte, que hi pot haver sempre corrupcions, hi haurà moltes coses. La societat humana és com és, però home, sempre s'ha de tenir alguna esperança, i Catalunya, que està a la recta final, si això no canvia, doncs home, encenem almenys alguna llumeta en noves formacions, a veure què recoll passa, no? I tots aquests polítics d'ara jo els enviaria, doncs, com a viatge final, un premi, per exemple, a un país democràtic, com pot ser l'Iran. Què us sembla? Un viatge final cap a l'Iran, allà podeu gaudir de les democràcies. Això sí, les senyores, les dones que vagin tapades, perquè si no es podrien refretar. I acabo, doncs, amb la frase d'aquesta ocasió, podem dir, a veure què deia un senyor: Espanya sempre ens enganya, no hi ha forma de negociar amb ells, i si es negocia és que no deu ser veritat i es guarda alguna carta. Qui va dir això? Bé, més o menys el sentit ja l'enteneu, no? Qui va dir això? El senyor Junqueras, a l'any 2012. Com veieu, doncs, els temps canvien, que és una barbaritat. Bé, moltes gràcies per haver escoltat aquest programa, que us vagi bé la costa de gener, i ens veiem al febrer. Ja sempre cal dir, repetir un mantra, no?
Un dia més amb Espanya, un dia menys de vida. Elemental, senyors. Catalunya fa dissabte. Catalunya fa dissabte. Una llengua, un país, una llengua. Catalunya fa dissabte.